Hola, som l'Anna i l'Eva i avui amb el 3C ens colarem a la sala d'assaig d'un dels plats forts del Grec 2016, el Preu. Aquí dins hi trobarem a la Rosa Renom, en Lluís Marco, en Pere Arquilloé i en Ramon Madaula, dirigits per la Sílvia Munt amb una obra d'Arthur Miller. Veniu a descobrir-ho? Ens podríeu explicar una miqueta, fer 5 cèntims de l'argument de l'obra i els vostres personatges? L'argument de l'obra és molt universal, és una cosa molt contemporània, perquè és Arthur Miller, que encara està molt a la vora, però és el que passa a quasi totes les famílies del món. És a dir, quan es moren els pares, si hi ha una petita herència, el que sigui, records, comencen a sortir tot el poço de molts anys de convivència d'infants amb una família, els odis i els amors. I en aquest cas és la història de dos germans que per, diríem, els entesos entre ells de la infància i poc amor dels pares, han pagat un preu molt alt a la vida. Què és el que a tu et va cridar l'atenció de l'obra? A mi m'agrada molt el Miller, ja havien fet La mort d'un viatjant, no sé si l'havíeu vista. M'agrada molt perquè retrata molt bé les persones, el Miller. No les critica, les retrata. I amb això sempre t'hi pots reconèixer, t'hi pots enganxar, i que com a actor és molt plaent deixar-t'hi portar una mica, perquè ell mateix et va portant, i això és fantàstic. Ara que queda un mes per l'estrena, ens agradaria saber a quin punt del procés d'assaig esteu. Estem en aquest procés tan meravellós i tan dur de que estem just ara arribant al final d'aixecar l'obra i tindre el temps, ara quan ja està tot aixecada, de començar a fer allò d'esculpir, i estem aquí just ara a la meitat del procés, contents, molt convençuts del que fem i amb tot el respecte de saber que estem fent una cosa molt potent. Si es fa teatre és per sempre confrontar-lo amb el públic. Si no hi ha almenys 2 espectadors, no fas teatre. Si n'hi ha un és una altra cosa, se'n diu teràpia. Tot ha d'arribar sempre allà i ho fem perquè arribi allà i perquè arribi la gent, i quan més gent ho vegi ho pugui veure millor. Jo des d'aquí convido tothom perquè realment és una obra, a part que és l'any Miller i val la pena revisar-lo, i ja serà la tercera que es fa aquest any de Miller, però penso que, tot i que és considerada de les obres menors, perquè no és una gran tragèdia, jo les posaria dins del grup. Aquesta va guanyar un Pulitzer amb aquesta, i la posaria entre les millors. Bé, ara deixarem que els actors acabin d'assajar aquesta obra, que s'estrena dins d'un mes.